Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més. I crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de qui va crear el Minecraft. Tot comença l'any 2009, quan un jove programador seu davant l'ordinador amb una tassa de cafè fumejant al costat. Potser t'ho has preguntat alguna vegada, qui va ser la primera persona que va tenir la idea genial de crear un món fet de blocs? Doncs el nom que hi ha darrere del Minecraft és Marcus Persson, a qui moltes persones anomenen Notch. Marcus va néixer a Estocolm, que és la capital de Suècia, un país situat a la part nord d'Europa, molt conegut pels seus llacs, boscos i neu. Sovint, als països nòrdics, passar hores a casa a l'hivern anima a fer activitats com llegir, dibuixar o programar ordinadors. Marcus era una d'aquestes persones a qui li agradava molt imaginar mons i crear coses amb el seu ordinador. Des de ben jove, li fascinava la idea de construir jocs propis. Saps aquesta sensació d'acabar un trencaclosques o fer una figura nova amb peces de construcció? Per a Marcus, programar era una mica això, posar peces, provar, canviar i veure què succeeix. Però per què va decidir precisament un joc de blocs? Doncs resulta que a Marcus li agradaven molt els jocs que et donen llibertat. N'hi havia alguns d'antics on podies modificar una mica l'entorn, però no existia encara cap lloc digital on poguessis construir pràcticament tot el que volguessis. Imagina la sensació d'aterrar en un prat nou i saber que pots fer-hi una casa, un castell o una granja plena d'animals. Això, precisament, era el que volia crear. Va començar a programar Minecraft tot sol, a la seva habitació, sense cap equip gran al darrere. A poc anava afegint idees, blocs de terra, arbres, aigua, i de cop va veure que, a més de construir, seria interessant trobar materials i fabricar objectes nous. Alguna vegada has jugat a buscar fustes al bosc o a construir cabanes amb 3 o 4 amics? Doncs el que va fer Marcus era una mica així, però dins d'un ordinador. Al principi, només alguns amics i gent curiosa van començar a provar aquell joc tan estrany. Tot era molt senzill, gràfics poc detallats, tot fet de cubs, sense cap objectiu clar. Però, i si això, en comptes de ser un problema, era el seu gran secret? La llibertat fa que cadascú pugui decidir què vol fer. Explora, construeix, inventa. Qualsevol pot buscar el seu camí. Aviat, a través d'internet, nens i nenes, i també persones adultes d'arreu del món, començaren a enviar-se les construccions que feien. Alguns creaven vaixells, d'altres granges i castells. Hi havia qui inventava circuits plens de trucs o organitzava aventures dins del joc. Imagina entrar un matí al teu ordinador i trobar-te amb coses impressionants que mai t'hauries plantejat. Ciutats senceres, màquines gegants, animals fets de blocs de colors... Increïble, oi? Veient aquest èxit, Marcus va formar un equip petit que van anomenar Mojang. Mojang, en suec, vol dir gadget, una paraula per parlar d'objectes de tecnologia o ginys curiosos. T'imagines començar un projecte entre amics i que acabi sent conegut a tot el planeta? Això és exactament el que els va passar. Tanmateix, la gran popularitat també va portar feina, responsabilitat i decisions importants. Al cap d'uns anys, Microsoft, una de les empreses més grans de programari d'arreu del món, va comprar Mojang i el projecte Minecraft, però Marcus va continuar sent recordat com aquell noi suec que va obrir la porta a un món de blocs i aventures. El més sorprenent és que el Minecraft no només serveix per entretenir. Molta gent l'ha emprat per aprendre matemàtiques, arquitectura, programació. Hi ha escoles dels Països Catalans, per exemple, que han fet projectes on l'alumnat dissenyava la seva escola ideal o representava monuments coneguts com la Sagrada Família o el Castell de Bellver de Mallorca dins d'aquest univers digital. La creativitat és l'autèntic límit en un món on tot és possible, i l'origen, una simple tarda, un ordinador i ganes de fer alguna cosa diferent. Pensa-hi un moment. T'has fixat que personatges famosos del joc, com en Steve o la Alex, no són la típica princesa o cavaller que ha de salvar el món? A Minecraft qualsevol pot ser protagonista, sigui com sigui, tingui els gustos que tingui. Això ha fet que persones molt diferents s'hi hagin sentit benvingudes. Podries imaginar que un dels videojocs més famosos del món, jugat per milions de persones, va sortir d'una habitació senzilla a Suècia?
Aquesta història ens ensenya algunes coses importants. La primera, que tenir una idea i atrevir-se a provar-la, encara que sembli estranya, pot canviar moltes vides. La segona, que compartir i col·laborar pot portar sorpreses increïbles. I la tercera, que aprendre i crear sovint comença per una pregunta. I si? Ara, cada cop que vegis un bloc de terra, d'aigua o sentis aquell so tan característic quan piques pedres, pensa en Marcus, que un dia va decidir programar un món on construir, inventar i gaudir fos tan natural com jugar al pati després de classe. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.